Hola, famílies i nens i nenes de la comunitat dels grans. Mira, com ja sabeu, aquesta setmana celebrem Sant Jordi i bueno, us proposarem un repte des d'educació física que podreu fer tan sols com acompanyats de la vostra família, com vosaltres vulgueu. Però bueno, abans d'explicar-vos el repte, ja sabeu, hem d'escalfar una miqueta el cos. Preparats? Vinga, som-hi! Nens i nenes de la comunitat dels grans, vinga, un repte, aviam, ja que arriba Sant Jordi, doncs vinga, us proposo aquest repte. Agafeu el vostre llibre, un que us agradi molt, i us col·locareu així, d'aquesta manera. Amb el llibre al peu, fent equilibri, jo de fet tota la volta, aviam si em surt i no em cau. Recolzo el peu, i ara arriba la més difícil. Amb cuidado. Ui, pego tota la volta. Tachan! Vinga, i ara podem llegir una estona. I després provem amb l'altre peu, si voleu. Aviam. A poc a poc. He de dir que m'ha caigut moltes vegades. Amb cuidado. Tota la volta. I tachan! Vinga, i ara llegim una estoneta més. Vale? Si us surt, ja sabeu, ens ho podeu enviar al correu de l'escola. Vinga, un petó. Vagi molt bé, adeu.